My friend Doncs ens trobem amb l'economista Jordi Angusto. Bona nit. Hola, Georgina, bona nit. En Jordi és membre del Col·legi d'Economistes de Catalunya, és també copresident de la Comissió d'Economia de la Innovació i entre altres eh, doncs, llibres i altres mm, coses experiències. i experiències. Exacte. També és l'autor del llibre I ara què? Entre la crisi i la fallida. Jordi, ets l'autor d'aquest llibre. Com hem anat a parar en aquesta situació, en aquesta crisi? Tenim poc temps i això demanaria una setmana per estar parlant. Sí, eh? abans eh, comentàvem aquests 10 minuts i dèiem que amb 10 minuts no es pot no, arreglar no podrem, el món, però eh? bé, què, què ha passat, Jordi? Com és que estem aquí i què hem de fer per sortir-ne? A veure, les causes són moltes. Eh? És com quan hi ha un, un tsunami, doncs eh, has de retrocedir i doncs, bueno, el que expliquen, per exemple, ara d'aquest tifó que hi ha hagut a Filipines, com el canvi climàtic ha influenciat. A veure, això és important perquè l'economia passa igual. Una economia globalitzada, Eh, una cosa que té eh, l'inici eh, en una cantonada d'aquest món, doncs s'acaba repercutint a tot el conjunt del món. Eh? A veure, podríem dir que aquesta crisi arranca amb la caiguda del mur de Berlín, l'any 89. Anem eh? enrere. Anem enrere. Molt bé. Eh? Situem-nos en el 89. I en el 89 què passa? Doncs pues que s'acaba, d'alguna forma, un ordre que s'havia mundial, que s'havia instituït en acabar la Segona Guerra Mundial. Aquest ordre gairebé condemnava Europa a ser feliç. Eh? Una condemna eh? per totes les seves malifetes. Li diuen, no, ara estigues tranquil·leta, Europa, no podràs tenir exèrcit, no has de gastar diners amb exèrcit, i a més et finançarem generosament als Estats Units a través del Pla Marshall i podràs fer un estat de benestar com no ha conegut abans ningú i que era l'enveja de tot el món. En caure el mur de Berlín, què passava? Que el bloc soviètic queia, que la Guerra Freda s'acabava, que els Estats Units vencia o el capitalisme vencia el comunisme, però al mateix temps que els Estats Units esdevenia un país tremendament endeutat, amb un dèficit tremendo, i que per l'altre costat la Xina, una Xina post-Mao, havia convertit en un capitalisme d'estat amb un superàvit tremendo que aixugava aquest dèficit dels Estats Units. Això, l'escenari eh, global. Sí. I Europa, què passava a Europa? Bé, bueno, doncs a Europa eh, es va produir la reunificació d'Alemanya, es va accelerar el procés de la integració europea, nosaltres estava previst que probablement encara no hi seríem dins, però jo va accelerar tot el procés i per tant en vam entrar nosaltres, i Portugal i Grècia s'ha dit tot endins, i vam fer una unió monetària sense la unió política pertinent. I aquesta unió monetària exigia una sèrie de coses. Una moneda única significa o demana que les inflacions dels diversos països siguin similars. Si un país té una inflació més alta que altra, vol dir que perdrà la seva competitivitat. Quan hi ha monedes, s'ajusten les monedes. Quan ja. aquestes no hi són, què passa? Doncs que tota la perifèria va entrar en un dèficit comercial tremendo i al centre, anem a dir Alemanya principalment, un superàvit descomunal. Llavors estem dient que havien posat un nivell potser massa alt en aquest moment d'unificar moneda? Bueno, no, el nivell no és que era alt, és que s'havien de donar les condicions perquè es mantingués. Haver economistes en Premi Nobel al darrere, com el senyor Krugman o el senyor Stiglitz, dient això serà impossible i per tant acabaran perdent les economies més febles. I això és el que ha acabat succeint. Tota la perifèria no estava, eh? bé, el que no podia era competir en condicions d'igualtat. La paritat que s'havia establert les defensava, però en el moment en què aquest dic saltava pels aires, doncs vàrem entrar això en dèficit comercial, i un dèficit comercial significa que algú t'ha de prestar eh, perquè gastis més que el que ingresses, algú t'ha de fer préstecs, això anava acumulant eh, un deute colossal. Sí. Si ara anem eh, als, als Estats Units, passava bueno, una situació similar amb la Xina, i l'any 89 va caure Lehman Brothers eh, arran d'haver inflat eh, una bombolla immobiliària que era insostenible, que en un moment o altre havia d'esclatar, de, i això que va fer que la gent que ens havia deixat els diners tingués molta por de que no els tornéssim i van tancar la xeta de cop. I llavors aquí? Bueno, posant aquí una economia que havíem anat perdent competitivitat, que havíem crescut moltíssim, que havíem atret milions d'immigrants, doncs ens vam trobar que de cop i volta el aquest finançament que ens permetia mantenir aquesta economia ja no arribava. Vam veure la realitat, no? Aquesta bueno, felicitat o aquesta, no, no, no és que jo grandesa. fos, grandesa. No, tampoc. No és que jo fos la, <laughs> ni la felicitat, ni fos... Uh... No. <laughs> Eren unes... Torno a agafar l'exemple del tsunami o del tifó. Eh? És a dir, són dinàmiques Eh, molt fortes. En realitat la immensa part d'aquest endeutament espanyol va anar a parar a una bombolla immobiliària, a un... sí, milions d'habitatges que no trobaven comprador. Per tant, no és cert que consumíssim en excés i visquéssim molt alegrement. No. Eh, tots aquests diners en realitat se'n van anar a inflar quelcom que ningú no volia. I, eh, bueno, d'una banda, home, aquests senyors de fora pensa que cada 3 de 4 hipoteques es finançaven amb diners de fora, que van decidir que era una bona inversió construir habitatges a Espanya, home, si es van equivocar, una part haurien de pagar. Però han dit que no, que ells no volien pagar res i per tant van obligar l'estat espanyol a signar un acord de rescat bancari que el que garanteix és que ells cobraran en qualsevol dels casos i que nosaltres ho haurem de pagar encara que sigui a costa de pensions, sanitat, educació llei de dependència i, per tant, varen obligar a unes retallades descomunals, que som les que estem patint. Per tant, patim els que no hauríem de patir tant, no? Patim els que no hauríem de patir tant, eh? això, això per descomptat. Això ho podem dir així. I ara què hem de fer, Jordi? Un cop ens trobem així de bé, desemparats o de, de, de sorpresos, de, que no sabem ben bé què ha passat i com ens ho estem menjant, què hem de fer? Cal reconèixer que hi ha determinades coses com el canvi climàtic, que difícilment les podem resoldre nosaltres sols. I, per tant, determinades coses que demanen una governança global. Per exemple, tornem una mica enrere, al final de la Segona Guerra Mundial també es va establir una cosa que era l'acord de Bretton Woods, que és com funcionarien les monedes a partir de llavors. Abans hi havia hagut el patró, això es va trencar, va ser causa de molts de conflictes similars a l'actual, però això també es va acabar l'any 71 i es va quedar un sistema monetari basat en el dòlar. Bueno, aquest sistema no funciona, eh? per tant caldria resoldre'l. Eh? Però hi ha una altra part que és el que suposa la globalització i que ha suposat sobretot en la distribució de la renda. Eh? Això ha provocat una concentració de renda en poques mans com no s'havia conegut mai. En realitat, l'any 1929, que és la gran depressió del segle passat, i l'any 2008 tenen una, un factor comú, que és que en aquell moment es va assolir el màxim en la concentració de riquesa en poques mans. És dir, el 10% de la població mundial va assolir un 50% de la renda, eh, de tota la renda, sí. aquell any i aquest any, eh, just quan van esclatar les dues crisis. Eh. Per tant, això és que el com que també s'ha de corregir, que probablement s'ha de corregir a nivell global. Eh. Tenien uns reptes que són globals, hi ha uns reptes que són europeus, aquesta asimetria europea no té sentit, en aquest moment Europa té un superàvit comercial descomunal, que això significa que té que finançar els països en dèficit. Uh -huh. I això pues, se'n va al voltant de 300.000 milions d'euros l'any. Estem parlant d'unes xifres que semblen... De capitals que Europa exporta, uh -huh. mentre Europa té 125 milions de pobres i 25 milions d'aturats. Per tant, home, això té poc sentit i una primera cosa que caldria fer a nivell europeu és com es reverteix això que ara en aquest moment estem eh, exportant a fora, aquests capitals que exportem, que no convenen a ningú, eh, perquè els països que els reben acabaran com el nostre, eh, inflant bombolles, eh, que els deixaran endeutats i després no podran tampoc pagar sí, els deutes. Sí, els països eh. poden tornar a, a passar per situació... És a dir, els països que ens han vist des de fora sí, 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 nosaltres... poden repetir aquests patrons? No n'aprenem? Cine... No, no n'aprenem. Xina està a la vora... Eh? No, mm -hmm. això arriba un moment en què juguem a piràmides i això és constant. Eh? Jo sembla que en allà pots treure un rendiment més alt i els diners van cap allà. I, i maricó en l'últim, eh? és a dir, al final que hi arribi aquest doncs, serà el que pagarà els plats. Eh? I això és un procés eh, bueno, difícilment aturable, en tot cas això que et deia, un nou sistema monetari internacional hauria d'aturar aquests moviments globals, aquests tsunamis I, en es belluguen. I per belluguen. què no es fa això, Jordi? Per què no s'aturen aquests moviments? Doncs pues és com el canvi climàtic, perquè cal que ens posem d'acord els homes. I això eh? és molt difícil. I això és molt difícil. Eh? En tant, això és global, hi ha altres que són a Europa, com corregir aquests desequilibris, aquestes asimetries entre el centre i la perifèria, i això està de l'abast d'Europa, i ara tenim unes eleccions europees, eh, el proper 25 de maig, crec que és, en el qual tots els europeus estem convocats a decidir qui volem eh, que ens governi i per fer què. Eh, doncs som, haurien d'esmenar, de, de revertir aquesta situació, canviar l'austeritat en la que ens estan castigant per un problema de desenvolupament, és a dir, fer exactament el contrari. Per tant, el granet de sorra que podem aportar a nosaltres, la, les persones de, de peu, que no som grans, doncs, que no tenim grans càrrecs polítics, què hem de fer? Hem de votar? Ara arribem, ara, hem de... ara arribem a allò que sí podem fer nosaltres. Això. Val? A veure, el fet de que nosaltres entréssim en dèficit, hi ha aquests efectes de l'euro, tot això que he explicat, però al mateix temps hi ha un efecte de competitivitat relativa. Eh? En el nostre país... Catalunya té una una productivitat més alta que la resta d'Espanya, però més baixa eh, que els països del nord. Val? Això també és història. Eh? La productivitat no és que nosaltres siguem més tontets, eh, sinó que la productivitat és una funció que depèn del nivell de coneixement, principalment, del sistema d'organització, una organització que sigui satisfactòria, que es basi en la motivació de la gent que hi treballa, dels mitjans de producció que disposem, de la tecnologia que fem servir, si no configuren quina és la productivitat, que és una característica no tant d'una empresa com d'un territori. D'acord? Mm. Si nosaltres eh, tinguéssim, o dit d'una altra forma, per sortir eh, de la crisi en què estem, la, la sortida bona eh, no és la d'encongir-nos, eh, retallar i baixar salaris, sinó que és la de millorar fortament la nostra productivitat. I això sí que ho hem de fer cadascun, cada dia, a casa nostra, en el nostre negoci, en la nostra feina. Un exemple. Un exemple. Mira, ara estem, aquests estudis estan al Tecnocampus de Mataró. Sí. Eh? Bueno, és un exemple encara que tardar, perquè hauria estat molt bé que els féssim 20 anys enrere, en el qual hi ha un centre tecnològic que està treballant per aplicar innovacions i transportar-les i transferir-les a les empreses. Aquest és un molt bon exemple. Perfecte. Eh? La... M'has dit que al final em demanaries una paraula, te la dit sí, ja. Eh? Inno... Innovació. Innovació seria el factor F d'en Jordi Angusto. Innovació és el Angusto. factor F del senyor Jordi Angusto, de l'economia que necessitem ara. Eh? Què vol dir innovació? Vol dir que si fem com fèiem ahir, demà no hi serem en el mercat. Eh? La innovació és un procés constant. La innovació tampoc no és esperar a aquell invent eh, que em farà ric d'una sola... màgic, no. Eh, eh, d'una sola tongada, uh -huh. no. La innovació és, bàsicament, fer millor les coses que fem. Si agafem eh, el telèfonet eh, que fa aquest del senyor Jobs, que ha fet tan famós i que té tanta gent, és un telèfon. Eh? No és un producte quina és la diferència? Home, que funciona, és més còmode, és l'experiència del seu ús és completament allò diferent. Però no es tracta tant de que pensem, no és que ara què hem de fer? No perdem el temps pensant què hem de fer. El que hem de perdre el temps és com hem de fer les coses. Com podem millorar, no? Com podem millorar? I millorar significa com millorem la vida de les persones. Eh? I la innovació té un fons eh, de generositat tremendo, perquè o jo et milloro les coses o allò que t'ofereixo tu no m'ho compraràs. Eh? Fantàstic, doncs amb aquesta paraula, innovació, acabem l'entrevista d'avui amb en Jordi Angusto. Moltíssimes gràcies, Jordi. A tu, Georgina. Esperem rebre't també d'aquí uns dies, perquè 10 minuts són poquets per Som canviar el món, però poquets. hem deixat anar una petita píndola, si més no. Bueno, qui no. no pot comprar algun llibre i veure... Eh? Ah, això també, i tant. Tots els llibres d'en Jordi Angusto, que no només ha fet el... i ara què entra la crisi i la fallida, sinó que en té molts més. Gràcies, Jordi. Fins ben aviat. A tu, Georgina.